Formiga va ser fundada l'any 2000, un petit grup de persones. En aquell moment vam decidir posar en marxa un projecte orientat a l'acollida de les persones migrades que estaven arribant en aquell moment a la nostra ciutat. Des del primer moment vam començar a treballar molt en tot el que era l'acollida de llengua, cursos de formació de llengua catalana i castellana, perquè trobàvem que era la primera necessitat que tenien aquestes persones. Vam tenir la sort de poder començar les nostres activitats al Centre Cívic Pati Llimona. Allà ens van deixar, l'Ajuntament ens va cedir un espai, una petita sala, per reunir-nos com a despatx, i això ens va facilitar impulsar l'entitat i començar a fer els primers cursos i activitats culturals. Ens vam adreçar molt a treballar amb el col·lectiu xinès, que era un col·lectiu que pensàvem en aquell moment no hi havia gaire serveis que estiguessin orientats a atendre'l, sobretot des del punt de vista de la llengua, de la formació en llengües. Hola, 你好，我叫孙蕊，mi nombre es Rosa, mi nombre chino es Sun Rui. Estoy trabajando como profesora voluntario en un proyecto de Escuela de Lengua Grupo Chino en La Formiga. Este es un proyecto especialmente para alumnos chinos que recién llegados a España, a Barcelona, y con profesores de origen chino, como yo. Algunas que han estudiado en China han estudiado castellano, entonces vienen aquí a la universidad a hacer un máster, entonces aquí hacen las prácticas. Hola, me llamo Eva, soy profesora voluntaria de La Formiga. Bueno, ha sido un gran honor trabajar aquí para mí, porque creo que estamos haciendo un trabajo muy significativo. Estamos enseñando a los inmigrantes chinos español. Muchos de ellos han llevado muchos años aquí en Barcelona, pero casi no hablan nada español, y eso sin duda ha traído muchas dificultades a su vida. Por eso a mí me gusta trabajar aquí. Durant els primers anys al Pati Llimona, a part de l'acollida lingüística, van treballar molt també, van fer moltes activitats de tipus cultural. Per exemple, entre l'any 2001 i 2005 es va fer el Festival Chinalona, que va ser el festival de cultura xinesa, el primer festival de cultura xinesa a Barcelona. Va ser un espai de trobada de gent interessada en diferents aspectes de la cultura xinesa, des de les arts marcials fins a la cal·ligrafia, l'escriptura, l'idioma. Fins i tot també hi havia famílies d'adoptants de nens a la Xina. Va ser un espai de trobada molt interessant amb persones de la comunitat xinesa que vivien a Barcelona en aquell moment. Después hay otro proyecto que es por la tarde, que es ya mixto y se hace para gente mayor, que se hace castellano y se hace alfabetización A1, A2. Soy Martín Martínez y me ocupo de las clases de lengua en la Formiga. Grupos pequeños de diferentes nacionalidades. Predominan los pakistaneses, también hay marroquíes, indios de la India y algunas personas del este. Hola, me llamo María, soy rusa, tengo 34 años, vivo en Barcelona hace 3 años y medio. Cuando llegué a vivir aquí no sabía ninguna palabra en castellano y vi la sensación que se llama La Formiga, y a mí me ha gustado mucho porque la gente de aquí son muy abiertos, es como una familia, no son profesores, y La Formiga me ayuda mucho a aprender las frases muy útiles para vivir aquí, para, no sé, socializarte aquí, abrirte un poco, no tener miedo para hablar con la gente de aquí. Intentaremos aumentar los diálogos, la interacción entre los alumnos, aumentar también el soporte visual, es decir, el uso de imágenes y de objetos,
y también el uso de las nuevas tecnologías, un poco más que hasta ahora. A l'any 2005 vam decidir obrir el nostre propi local i vam venir al barri del Poble Sec. Vam estar oberts a les necessitats que hi havia al barri. Concretament, vam rebre la proposta d'un grup de dones pakistaneses, de dones joves pakistaneses, de fer un projecte específic per atendre aquest col·lectiu. I aquí va néixer el projecte Monbarri. El proyecto de Monbarri es un proyecto que se ocupa fundamentalmente de enseñar castellano a grupos de mujeres y, o sea, por un lado sería la lengua castellana y hacer una serie de actividades de integración y de integración en el espacio, de integración en el espacio, saber qué medios tenemos aquí en Poblasec, qué cosas podrían ser beneficiosas para sus familias, para ellas, y conocerse entre ellas, relacionarse y poder recurrir en caso de algún problema concreto, como una visita médica difícil, tener que rellenar algún papel, cosas de estas. Me llamo Mani, soy de Marruecos. Llevo aquí 14 años, aquí vine aquí a La Formiga 7 años, con estudiar, aprender el castellano, locutora, para leer, escribir, para aprender, para se poder hablar el castellano. Tenemos 3 niveles. Hay un nivel que es alfabetización, bueno, que se desdobla en 2, alfabetización y lectoescritura. Entonces son mujeres que mayoría no han sido alfabetizadas en sus propias lenguas y empiezan la alfabetización con el castellano. Después mujeres que ya han superado la alfabetización pero que todavía se sienten inseguras a la hora de leer y escribir, y es un grupo dentro de alfabetización, sería el grupo avanzado, digamos. Un dels projectes més destacats de la nostra entitat és el projecte adreçat a l'acollida del reforç de llengua catalana de joves nouvinguts. Aquest projecte ja fa uns quants anys que es fa aquí a Barcelona. Em dic Raquel, porto un grup de nens que volen reforçar el seu català i guio les classes a nivell tipus professora. No em considero professora, és més una guia que una altra cosa, i els ajudo en el reforç de català, que perdin la por, que agencin al final. Español és filipino. Tu ets nacionalitat espanyola i filipina, vols dir? Al final també apropes una mica a la teva cultura, o sigui, t'enriqueixes de les seves cultures i tu els hi dones una part de la cultura que viuran a partir d'ara aquí a Barcelona. És un guanyar, els dos. Jo guanyo les seves cultures i ells guanyen poder involucrar-se amb la nova cultura. Les classes que hem fet a La Formiga sempre no són... A veure, sí que es treballa el contingut de la llengua i una part sí que es reforça i és més vocabulari i gramàtica, però sempre hi ha una altra part que és més lúdica, ja sigui amb jocs, ja sigui amb tallers, ja sigui amb lectures o amb altres tipus d'activitat. La Formiga m'ha ajudat, sí, i moltíssim. I estic content amb els professors, professores, que m'ha ajudat així. He fet amics tots els 2 anys que estic aquí a La Formiga, compartint cultura, coses o paraules que es diuen en algun país i en l'altre no es diuen. Sí que he millorat una mica de gramàtica i he obtingut més vocabulari. També fem durant el mes d'estiu un casal, durant tot el mes de juliol i part d'agost, que dona una alternativa també de lleure i d'aprenentatge per a aquests joves durant aquests mesos, que molts d'aquests joves tampoc a vegades no tenen la possibilitat de fer vacances durant aquest temps.
També tenim convenis amb diversos instituts del districte de Sants, Montjuïc. Y después hay otro proyecto de la lengua que es que vamos a institutos, concretamente a Consell de Cent y Luis Vives y Joan Coromines, y es también para reforzar a alumnos, bueno, alumnos y alumnas que han venido nuevos y que tienen problemas con el catalán, ¿no? Esto es un proyecto en general que tenemos aquí, no Formiga. Sí, vale, més fàcil. El gendre és el marit de la filla. El gendre és el marit de la filla. Eso es porque yo leí. Trabajar en una asociación donde el objetivo principal es ayudar a las personas que más necesitan, de verdad es muy gratificante. A l'entitat de la Formiga és per poder compartir els més coneixements de llengua castellana a persones nouvingudes a la nostra ciutat i que a la vegada no poden pagar-se els gastos que requereixen llurs cursos. El repte de la Formiga pels propers temps és intensificar el nostre treball per ajudar a reduir les desigualtats socials que la pandèmia i la crisi econòmica estan produint. I les nostres prioritats sobretot seran augmentar el nombre d'activitats de reforç de llengua a nous instituts de Barcelona i fer mesures per facilitar que hi participin tots els i les alumnes. Volem que els projectes que, a més de l'ensenyament de la llengua, promoguin el coneixement de la societat d'acollida i la participació activa de les persones migrades a la societat.